mira, una tulipa molt maca, molt maca. Molt maca, que serà de color. I la Mica ens explicarà un conte de la tulipa dormida. Però ara està dormida, encara no ha sortit la pobreta. De veritat, a la primavera d'aquí ha de sortir una flor que es diu tulipa, molt maca. Quan s'acaba l'hivern i comença la primavera. Una floreta que encara no agrada. Ara la podem fer. Una tulipa. Un bull de tulipa per aquí amagat. A veure on s'ha ficat. Tenim una de les gallines i els carbons. Mira, ha tingut un fillet. Mira, ha tingut un fillet. Aquest ha tingut un fillet. Seu, Iva, que si no no veu nada. Uy, qué nervioso. No pasa res, Martina. Vale, vinga, a veure, ven. Tu com et dius? Posa-la aquí. No? Bueno, és igual, sí. Aquí. Planta-la aquí.